La producció d'energia a partir de fonts renovables és un dels objectius del govern. Actualment està al voltant del 20%, però es vol arribar al 50% l'any 2030 i al 100% al 2050. És, per tant, una carrera de fons després d'anys de frenada. Al Parlament avui s'han sentit veus contràries a com s'està plantejant aquesta expansió, sobretot dels parcs eòlics. L'aposta per les energies renovables agafa força i la creació de nous parcs d'energia neta mira de fer-se un lloc. A Catalunya hi ha diferents moviments que s'oposen a la instal·lació d'aquests parcs de nova creació. Aquesta és la veu que han fet sentir un grup de persones aquest dimecres a les portes del Parlament. Tenim àmplies autopistes i hi ha experiències de cobrir aquestes autopistes amb plaques fotovoltaiques tant per sobre com per als laterals. Per què no s'estan fent aquest tipus de projectes a Catalunya? Això és el que demanem, que s'utilitzin aquests espais antropitzats. O, per exemple, els canals de reg. Reivindicacions que es fan des de diferents punts del país, tots amb projectes per instal·lar-hi parcs energètics, com l'Anoia, el Montseny o l'Empordà. Precisament a la Comissió d'Acció Climàtica, un grup de científics ha presentat les conclusions d'un estudi sobre l'impacte de la instal·lació d'un parc eòlic al Golf de Roses. Les infraestructures que s'han dissenyat, evidentment, responen a un règim de vents actuals. Fa un parell d'anys vam viure el Glòria. A vents extrems com aquest passaran i passaran més. Això, lògicament, s'ha de tenir en compte. Quan es fa un projecte d'aquestes característiques, es tenen en compte totes aquestes variables. És a dir, aquesta presència cada cop més gran de tempestes, d'episodis cada cop més extrems, totes aquestes variables tenen en compte i s'assegura l'estabilitat de la plataforma enfront de qualsevol acció climàtica. Al marge, però, dels efectes de la crisi climàtica, l'informe conclou que l'ancoratge d'aquestes plataformes pot malmetre la biodiversitat de la zona i fins i tot estendre's per la costa catalana, i adverteixen que els recursos del planeta són limitats i que cal dimensionar les necessitats energètiques del futur.